Tornem al dijous i ho fem per preguntar sobre l'òrgan consultiu de la memòria històrica que ha aprovat l'Ajuntament de Llíria. I tu, què opines? Pues canviar els noms del carrer i tal. I han creat un òrgan consultiu per la memòria històrica. Vostè què pensa? Això, que no és el més precís. Per a mi no és el més precís per a la societat, perquè canviar el nom d'un carrer, això costa molt poc, molt poc. Mentre que altres coses no hi ha manera de canviar-les. Pense que si és de tota la vida no tenen per què canviar-la, ningún carrer. És el que opine. Que si és milloria per Llíria, molt bé. Tot el que facin per milloria per Llíria me pareix espectacular. Ara, en altres coses que tenim ara damunt no estic molt d'acord, però bueno, a veure el que fan. Home, tot això ja fa temps que tiene que fer. La llei fa molt temps que s'ha aprovat. El tema es contra menos se mueva mejor, porque ya le digo que fue una guerra que no hay ideología, era una guerra de hermanos. Entonces era tú aquí y tú allá y a pegar tiros unos para los otros lados. Bueno, yo creo que está bien, sepa todo, claro, que se sepa la historia está bien saber la claro. historia porque no, o sea, no vale esconder la mierda y ya está, no, hay que saber y aprender de ella. Entonces es bueno que, pues eso, que nos enseñen y tener más cultura de nuestra propia historia que no la tenemos. Recuperar un poc el patrimoni històric, pues els refugis i tot en Sant Vicent, que n'hi havia refugis. Penses que és important? Sí, tot el que siga patrimoni històric penso que és molt important. S'ha de recuperar. Jo que sé, pues que és una cosa molt bonica, perquè això ja pràcticament s'està perdent. I entonces, pues jo que sé, serà molt interessant, perquè la majoria de gent jove tot això pues, no ho sap, saps? I jo, l'edat que tinc, pues, la veritat que moltes coses tampoc me'n recorde. Entonces, jo penso que seria molt important. Hi ha coses més importants, hi ha xiquets que estan morint-se de fam i tenen que donar-li de menjar. No tant de carrer i no tanta història i tant de... A la gent que necessita que els donen de menjar, que es donen. Però això són tonteries i diners que estem perdent nosaltres, no ells. Nosaltres perquè ens estan traient de la bolxaca nostra. Viure, no. És que si tornem darrere, les guerres carlistes, les guerres de la Reconquesta... Marechal. N'hi ha que mirar al futur. Lo de darrere, pues, està passat i no té solució ja. Inaugurar una exposició en cartells d'aquella època i en quadros i tal. Pensa anar a veure-la? Jo sí, jo en tot el que fan d'exposicions, si puc, sí que vaig a veure-ho. Sí. No lo sabíamos, pero bueno. Claro, no teníamos ni idea, pero está guay. Sí. Home, claro, jo no me perc res. Així és que a lo que faça falta, allí que estarem. Vale? Me Com a diu el bon seu Llíria, nom? Fina Martín.